La benvinguda des de Cala Dona, però hi ha moltes ja sobre la casa, per tant, vull dir, no cal que us expliqui que esteu en una casa de patrimoni, que és molt important i tal, perquè la Teresa justament, vull dir, ve a parlar d'això, ve a parlar de la història, de les dones en aquest barri i de les dones aquí, en aquests espais de dones, a veure què passa. Bé, doncs, no cal, no? El micro. Benvingudes totes. Ens fa molta il·lusió que avui porta la Teresa Vinyoles. No és la primera vegada. Ja ha col·laborat amb nosaltres en altres ocasions. En aquesta ocasió l'hem cridada des del projecte La Carta d'Hipot 25, que és un projecte arqueològic, històric, que està fent una certa recerca sobre edificis, sobre la història de Barcelona, al llarg de la història de l'edifici. La Teresa ja ha col·laborat amb nosaltres perquè hem aconseguit l'entrevista també al veïnat proper de la casa, perquè estem intentant reconstruir la història propera a aquest edifici. Hem fet alguns treballs, com per exemple, aquí trobareu un recorregut amb plafons de la història de l'edifici, molt senzill. Ara acabem de reconstruir una visita virtual de la casa, que té diverses lectures, una històrica, una altra de funcions de l'edifici, una altra social. Dir-vos que el grup està obert a qualsevol de les que vosaltres voleu col·laborar, i quantes més siguem, més riurem i més treballarem. Tenim idees molt xules per treballar des d'aquest grup. I és un grup que, a més, col·labora amb d'altres projectes i amb altres grups de la casa. Anteriorment vam fer un acte amb el centre de documentació i en aquest cop, com estem commemorant el 25 de novembre, que és el Dia Internacional contra les Violències Masclistes, aquest acte el fem conjuntament amb Novembre Feminista, que és un dels grups referents de la lluita contra les violències masclistes. Bé, doncs ara sí, Teresa Vinyoles, professora de moltes de nosaltres, ha estat professora de moltes de nosaltres. Teresa Vinyoles ha estat professora de la Universitat de Barcelona, va fer la primera tesis d'una llicenciatura sobre història de les dones a l'any 1973, estem parlant de fa 50 anys. Jo hi era que m'has recuperat. Estem parlant de 50 anys, o sigui, estem parlant d'un moment històric. Totes les que hem passat per l'acadèmia sabem el treball que s'ha fet des de l'acadèmia per poder transformar els sabers i els coneixements, per poder visibilitzar també la història de les dones. És cert, no?, la historiografia feminista, que s'ha fet treball des d'una història contributiva, no?, afegir dones, visibilitzar dones, però també s'ha intentat fer una història amb una mirada feminista. I ara aquí, entre totes, hem anat construint. Llavors, l'objecte de la recerca de Teresa ha estat una recerca molt vinculada a la història medieval, a la història de les dones, de la vida quotidiana, de la infància. Ha estat membre de Duoda i també ha estat membre del màster d'estudis de la gent. Sí, també. O sigui, que com veieu, ha estat militant activa de la historiografia feminista del nostre país. Llavors té moltes publicacions també al voltant d'aquesta recerca, de la vida quotidiana de les dones, les barcelonines de les darreries de l'edat mitjana i el llibre Les veus de les maridades, que va ser l'any 2012. Avui ens parlarà justament sobre el tema de les violències a les dones durant l'edat mitjana i, sense més, us deixo amb la intervenció de la Teresa. Teresa, moltes gràcies. Gràcies. Bé, haurem de posar-nos aquí de costat i ens en sentireu si no cal el micro. Bé, estic contenta d'estar aquí, que és una mica casa meva, perquè jo vaig néixer aquí davant, i just aquí davant,
Jo he estat ara a l'antiga casa on vivia i des dels balcons veia, us veia, vull dir, que sí. I aquí hi havia una escola i els meus fills van venir a escola aquí. O sigui que torno una mica a les arrels. Avui no parlaré del carrer Ripoll, sinó que parlaré de les dones medievals i parlaré sentint veus o sigui, a través de la documentació. O sigui, he fet un recull de documentació que es pot apropar a les violències contra les dones en els temps medievals, i a les respostes davant d'aquestes violències. Això és una mica el que he intentat fer. Sí, i per aquí començarem, doncs. Això ho hem investigat amb fonts documentals. Tota l'estona veureu que aquí hi ha fragments de fonts documentals que anirem llegint. Podeu comentar on voleu, em podeu interrompre, si alguna cosa d'aquests gestos no s'entenen, no voleu afegir-hi alguna cosa més, ho podeu fer. Perquè el que farem serà llegir textos medievals, essencialment. Tot un recull de textos, això és el que he provat de fer. Per veure el tracte i el maltracte a les dones i les respostes i mediacions que en aquelles èpoques hi havia davant d'aquests maltractes. Això penso que pot ser, que és aquesta idea de la història que pot servir com una lliçó per avui, no? Perquè malauradament encara necessitem lliçons per aprendre a mediar i a respondre davant de les violències masclistes. I veureu que també he anat buscant il·lustracions de l'època. Bé, aquí hi ha una llista de violències que m'ha semblat que era interessant per començar a parlar-ne. Trobem discriminacions davant de la llei, o sigui, les lleis discriminatòries, evidentment, ordinacions, fins i tot ordinacions locals discriminatòries, que ja no eren lleis importants, sinó petites ordinacions per ordenar la vida de cada dia dels ciutadans i les ciutadanes, que també són discriminatòries. Trobem càstigs per delictes sexuals. De vegades en diem delictes sexuals, però és que hem de dir delictes sexuals, perquè, per exemple, l'adulteri és un delicte sexual, perquè l'home no era castigat, la dona sí, per tant, hem de parlar de delictes sexuals. Trobem matrimonis forçats. Aquí tinc molta documentació sobre... Això també és una violència per les dones, però encara a molts llocs s'està produint avui aquests matrimonis forçats. Trobem la marital correcció. La marital correcció, ja en parlarem, és el dret que té el marit a corregir la dona. Aquesta marital correcció és aquesta cosa que ha quedat encara en la mentalitat masclista, que tenen dret a castigar la dona. Els marits, per exemple, encara sembla que ha quedat en el... o el pare, la filla, no. Encara ha quedat aquesta... en la mentalitat col·lectiva, això que era un dret a l'edat mitjana, la marital correcció. Entenem el que vol dir. Trobem literatura misògina i, evidentment, trobem el que trobem doncs, a moltes èpoques, a totes les èpoques, violacions i feminicidis. Llavors, això ho anirem seguint una mica. Bé, la primera cosa a tenir en compte és que en el cor de l'edat mitjana, el sistema és el sistema feudal, i que aquest sistema feudal, en què hi ha uns que estan a dalt, els altres estan a baix, no? Uns tenen poder de persones, tenen poder damunt d'altres persones. Això també entra al si de la família, i la família es feudalitza també. És a dir, que a la llar es produeix una petita societat feudal en què el pare de família és el senyor i els altres que viuen a la casa, els altres que viuen a la casa i les altres que viuen a la casa són els vassalls. Per tant, aquest senyor, el pare de família, té dret damunt de la dona, dels fills, dels criats i criades que hi pugui haver, de tota l'altra gent que hi ha dintre la casa.
i actua allà com un petit senyor feudal. De tota manera, a la ciutat feudal dona un respir, un cert respir a les dones de les classes dominants, que sí que poden tenir un protagonisme més gran que el que tindran després a les societats urbanes postmedievals. Fixeu-vos que a la societat medieval la dona podia, una dona podia dirigir un castell, podia comandar un castell, podia comandar un comtat, fins i tot podia arribar a ser reina en alguns llocs. I aquesta societat, doncs, dintre de les classes dominants, a les dones els donava una certa autoritat, dirigint un castell, sent abadesses dels monestirs. Sí, però era el grup de les dones de les classes dominants. Però la resta de la població ens trobem amb el que es diu el ius maltractandi, el dret a maltractar. El dret a maltractar, que si no bé, si bé no és un dret escrit a la llei, es practica. Aquest dret a maltractar que té el senyor damunt dels vassalls, que té el marit damunt de la dona. Aquest dret, o sigui que aquest dret que és un dret feudal, diguem-ne, un dret que no és dret exactament perquè la llei no ho diu, però que es practica i que és un ús i un costum, es passa a la família. De manera que la violència feudal arriba a les entranyes de la societat i la família forma part d'aquestes entranyes de la societat. Us he portat que ja seria el primer text, un text dels costums del Seu d'Urgell del segle XIV, que diu això: a quiscú li és permès castigar sa muller, té fills, té companya, companya vol dir el servei, sense permissió de la cort, és a dir, sense que un jutge ho dictamini, pot castigar directament, sense que un jutge ho dictamini, amb que no es faci amb espasa o ganivet, content és un ganivet. És a dir, mentre no hi hagi una arma blanca, o sigui, un delicte ja més greu, pot castigar, és a dir, pot penar, pot fotejar, pot garrotejar a la dona, que agafi un gabinet ja seria una altra història. Però l'altre entra a dintre de la llei i a dintre fins i tot els costums de cada una de les poblacions. Molt semblant, ho trobem a Tortosa, per exemple, vull dir, ho trobem a molts llocs. Ja no diem d'altres llocs d'Europa, estic parlant de documents d'aquí. De manera que els maltractaments són legals. Legals perquè la llei ho permet, sense que el marit, doncs, però ho pregunti a la justícia, pot actuar, digue'm. I abans no? Mira, abans no era un dret. Passava, però no estava la legislació. Es feia, en època romana, evidentment, en època clàssica, el pater familias tenia dret a matar els fills i a la dona, vull dir, hi havia un dret, però el dret a maltractar recollit en els nostres codis legals és d'època feudal. Repetim, d'època feudal, és a dir, abans es feia, però sí que en el dret romà hi entrava amb altres drets anteriors. Però de manera així, imitant el que era el dret feudal, això pensa que és un calc del dret feudal en aquest moment. Hi ha aquest dret a maltractar. I aquests maltractaments són legals. No. Per tant, no es pot denunciar. Això és el primer que passa. És a dir, no. Tu no pots denunciar que el marit t'ha pagat perquè és legal. Penso que en el segle... I veig que és una bona pregunta el que m'has fet, perquè penso que en els segles XI i XII, a casa nostra, segle X, XI, XII, les dones estaven més ben tractades que a partir del segle XIII. Amb la feudalització va empitjorar la situació de les dones. En la nostra societat, si parlem de la catalana prefeudal, les dones, o sigui, en els moments, diguem-ne, de repoblació, de reconstrucció del país, després de la marxada dels musulmans, quan el país es comença a construir,
com que es necessitaven totes les mans per treballar, el paper de la dona era molt, molt important en la repoblació del territori, tant a nivell doncs, agrari com a nivell de reproducció pròpiament de tenir fills. Eh? Però després això es torna enrere. Pensem-hi, això penso que és una bona lliçó d'història. En època romana realment el pare de família estaria dret i fins i tot a mandar. Quan venen aquests moments de casa nostra, estic parlant de que s'ha de construir el país, s'ha de construir tot. La dona és, se la necessita i se la tracta bé, se la tracta millor. Bé, millor. I després, quan ja s'ha construït la ciutat feudal, la dona torna a estar doncs, en pitjors condicions. Però estarà en molt pitjors condicions que en el segle XIX o en el segle XV que en el segle XII. I això ho veiem doncs, bastant clar. Aquí hi ha un exemple de correcció marital d'un document, de Gandia, del País Valencià, en què un tal Bernat Marco de Gandia es queixa a la justícia de València perquè havia admès un clam, és a dir, una protesta, una denúncia de la seva dona sobre una pallissa que ell li havia donat. I en la carta que envia a la justícia demanant que no accepti la denúncia de la dona, diu el següent, per furs, és a dir, per dret, li era lícit d'atre-la, és a dir, de pagar-la, ja que havia gosat dir-li paraules deshonestes i com si ha permès de dret el marit castigar sa muller. És un document del segle XV, de 1425, que es troba, és a dir, quan la dona es permet denunciar, s'atreveix a denunciar una pallissa, el marit protesta davant de la justícia que no accepti aquesta denúncia, perquè es pot basar en el dret feudal, en el dret de maltractar. I jo vaig per veure com afecta la vida diària. No és una llei, vull dir, no és teòric, sinó que la pràctica és... Crec que aquesta imatge també és molt, molt interessant del món de la dona. Fixeu-vos que hi ha una resposta d'ella, que és denunciar. I llavors hi ha una resposta legal, que seria admetre o no aquesta denúncia. De cara al que diem, en diem la literatura misògena, que sobretot és molt viva en els segles XIV i XV, he portat només dos textos, un text de Girenis i una ordinació de la llei dels drets de Barcelona. Deia Girenis, comúment no fem les dones prínceps ni ducs ni jutges, com sabem que comúment no han cap regiment que siguin prudents ni de cap saviesa. Les fembres i les dones, tot el que fan, fan apassionadament, i no amb raó ni amb seny, per les quals coses no són aptes a consell ni a regiment. I les dones no poden dirigir. Estem ja entrant en el segle XV. És a dir, que el feudalisme està davallant i comença a emergir una societat urbana. Una societat urbana que discrimina més les dones que la societat feudal. Perquè la societat feudal, com he dit abans, a les dones, les dones podien tenir poder, podien tenir autoritat, podien tenir càrrecs, podien dirigir un castell, podien dirigir un comtat, podien ser abadeses d'un monestir, per exemple. Però la societat urbana no permet a les dones dirigir res. No són actes de regiment. A les ciutats les dones no poden ser governants de la ciutat, no poden ser conselleres del Consell de Cent, ni poden ser alcaldesses, diguem així o sigui. I en els gremis que estan començant a aparèixer a aquesta època, les dones no poden tampoc dirigir aquests gremis ni formar part moltes vegades del gremi com a gremiades. Per tant, ens trobem que no tot és la culpa de la societat feudal, sinó que anem trobant que la societat urbana que segueix en aquesta societat feudal més agrària, més senyorial,
resulta que tampoc dura espai a les dones, sinó que no són aptes a regiment i llavors doncs, no poden dirigir bé. Fixeu-vos com les ordinacions de Barcelona ho apliquen no només a les dones que no poden dirigir, sinó a les treballadores, a les dones del poble venut que treballen a les mans. Una ordinació concreta per esquivar deshonestetats i infàmia que cap dona vídua que si està de muller de teixidor o altra persona està vídua no pugui ni gosir tenir un obrador del dit ofici de teixidor si doncs no ha fill mascle d'edat de 12 anys o més que vulgui ser teixidor. És a dir, ni la vídua d'un teixidor podia continuar teixint, dirigint el taller de teixits. I aquí en trobem exemples concrets. Hi ha un exemple concret que els consellers de Barcelona van arrencar el tole de la paret que tenia collat a la paret, una vídua, el mateix dia de l'enterro del seu marit. I d'aquí en tenim el... Hi ha un document de finals del segle XV que s'aplica a aquesta llei. Veiem, doncs, que hi ha una discriminació i una misogínia molt gran en el... sobretot la ciutat urbana postfeudal o els darrers temps del feudalisme. Pregunteu-me, si voleu. Us deia abans que una altra discriminació era el matrimoni forçat. He portat un exemple molt bonic d'una noia barcelonina que es queixa perquè la volen casar amb un home gran. I en tenim el procés, i en aquest procés podem sentir la veu d'aquesta noieta de com es queixa. És interessant. Pere de Caramunt, de més de 40 anys, era notari de Barcelona. Més, era el notari de l'Hospital de Santa Catalina, notari important. Denuncia a una nena que es diu Aldonsa, de 13 anys, i per exigir-li que compleixi una pretesa paraula de matrimoni. Denúncia davant de la cort eclesiàstica, perquè és l'Església la que té el poder davant d'un nou matrimoni, i per això s'ha conservat en la catedral, aquest document, de que aquesta nena, els pares, els avis, perquè aquesta nena és orfa i està sota la tutela dels seus avis, havien donat paraula de matrimoni i que es negava a complir-la. Fixeu-vos el que contesta ella quan la interromp. Diuen que parlant amb el seu avi i tutor, li deia: vos me voleu dar aquell que podria ser mon avi. Jo juro en Déu que ell, i altre semblant al dit Pere Ramunt, no serà mon marit ni bon senyor. És a dir, aquí veiem una nena de 13 anys, la contesta s'enfronta a l'avi, que és avi tothom, i s'enfronta a l'àvia. És a dir, busca aquesta solidaritat amb l'àvia que hauria de tenir l'àvia amb ella i que l'àvia no l'ha tingut. Li demana solidaritat a l'àvia, això és molt interessant, molt interessant. Li diu a l'àvia: i no veieu vos quina falla i treball heu passat, he passeu per lo senyor mon avi. L'àvia no estava ben tractada. L'àvia no era ben tractada. Lo qual vos prenguéreu bé. Es va casar amb un bé la seva àvia, ja ho havia fet l'àvia. I vol repetir la imatge en la neta. I ara voleu fer semblant amb mi, que voleu que prengui aquest que és bé. Jo per Déu no el prendré, que ara me metré en un monestir. M'heu de dar un bon jove, que ara no en prendré de bé, que escarmentada sóc per mon avi. Fixeu-vos quines respostes, Són realment interessants aquestes respostes. Ja, demanar la mediació de l'àvia. L'àvia no respost com havia de respondre. I això em sembla que és molt interessant. Jo, de vegades els exemples són tan vius que pots entendre molt més la història si llegeixes exactament el que deia la gent i el que patien aquestes noies, no? I aquest fragment em sembla que és molt interessant per exemplificar el que patien aquestes noies, no?
el problema que tenim. I ell es treveix a denunciar-ho, a criticar-ho. Pel que fa a la violació, jo us he portat un exemple dels costums de Tortosa del segle XIII, perquè veure com reaccionava la societat davant d'una violació, com els costums locals responen. Qui forçarà una dona verge a la defraudarà, ella i els seus ho denuncien, és a dir, ho han de denunciar. Sí, la violació s'ha de denunciar o ella o la seva família. Aquell que la forçada, si és del seu estament, o deu prendre per muller o donar-li per marit, tan bon home com ell és. Fixeu-vos. Primer de tot, el violador ha de ser del seu propi estament, de la seva classe social. És a dir, si el violador és de la classe social superior, no s'ajuntarà amb una noia del poble, no s'hi casarà. Això seria la primera discriminació, diguem-ne, social. Però hi ha un altre problema, jo penso que és greu, que si som de la mateixa condició social, s'hi ha de casar. És a dir, aquesta noia que està forçada, violada, se l'obliga a casar-se amb el violador. Això també és un altre, és un problema bastant greu. I això passa a moltes lleis manials. I si no, li ha de donar un marit tan bon com tant que tingui de la mateixa classe social que ell. Però si li val molt més que ella, és a dir, és de classe superior, deu-li donar tant del seu perquè ella pugui tenir un bon marit com abans de ser forçada. És a dir, ha de pagar un dot, ha de dotar-la perquè es pugui casar com si fos verge. Perquè, compte, vull dir, si és verge o no és verge, vora del casament, la qüestió econòmica també canviava. I si no ho vol fer el violador, ha de perdre el cap. Llavors sí que li talla el cap, és el violador. Però clar, el violador que farà serà pagar un dot i no li passarà res. Perquè és un violador de classe alta. Ara bé, si la dona és casada, què passa si es viola amb una dona casada? Aquí hi ha totes les possibilitats. Fer per aquell marit, si algú la força, ella clamant que he provat la força, és a dir, ha de denunciar i de provar que està forçada. Ja sabeu que és molt difícil provar una violació. I la de mitjana encara ho devia ser més. O sigui, ha de denunciar-la i provar que és cert. Que aquell que l'haurà deu ser penjat en tal manera que mori. O sigui, llavors sí que condenen a mort el violador. Però això és una possibilitat que em sembla bastant poc probable, però bé, la llei no contempla. Ara bé, si la dona no és ni casada ni verge, és a dir, s'entén que és una vídua o una persona, una dona solteta que no és verge, li deu donar tant del seu per poder vendre marit pel valor d'ella, és a dir, de la seva classe social. Si doncs ella no era putana pública, si es pot demostrar que ella és una puta, se la pot violar, no hi ha cap problema aquí, no hi ha cap problema. Bé, hem vist una mica un exemple del que passaria, que la llei proposa pels violadors. Clar, disculpeu, però aquí la pena més gran és no pel mal que se li fa a la dona, sinó pel mal que se li fa a l'home de la dona. Home, és clar, perquè és casada, és clar. Aquí el mal és a l'home de la dona. La dona casada, clar, si és soltera, la noia, o no és pos, viu o el que sigui, no. Amb ella no és un mal que s'ha fet a ella, és el mal que es fa al marit. I per això la dona casada, si un home viu la dona casada, i ho pot demostrar, etcètera, etcètera, hi ha pena de mort pel violador. Però perquè s'està protegint, evidentment, el marit, no? El marit d'aquella dona, això és veritat. Si la dona no és casada, no hi ha cap pena. Hi ha un estat que és molt poc. Perquè, bé, casar-se, obligar-te a casar pel violador no és una pena pel violador, és una pena per la noia.
l'adulteri o la sospita de l'adulteri podia justificar l'assassinat de la dona. Aquí hem de veure, per exemple, que a les Constitucions de Catalunya no es condemna a mort a les adúlteres, no se les condemna a mort. Amb altres lleis, com la Castella, per exemple, sí que l'adulteri es castigava amb pena de mort. L'adulteri femení sempre s'entén, a l'home no li passava res. La dona, segons les Constitucions de Catalunya, se la tancava a casa, a aigua, i si el marit la volia perdonar, la podia perdonar. O bé eren escopats pel carrer, és a dir, pegats pel carrer, despullats, ella i l'amant, amb una rua pública pel carrer, com veiem en aquesta imatge d'aquí. De tota manera, els costums de Tortosa, que són bastant especials, si l'adulteri el comer la dona amb un criat, si en puc anar amb condició molt inferior que ella, llavors tots dos són condenats a mort. És a dir, que hi ha qüestió de gènere i qüestió de classe, com no s'ho fixeu. Hi ha la doble grau de gènere i de classe. Aquí he posat una carta escrita, m'era que estava escrita en castellà, bueno, de fet, estava enviada amb una dama d'Aragó, per tant, escrita en castellà, pel rei Pere, en aquest cas és Pere el Senyor Muñoz, em sembla. Sí, Pere el Senyor Muñoz és. Perquè resulta que el seu panisser, el seu home que feia el pa al palau, es volia casar amb una dona aragonesa i la família i els amics de la dona no ho volien. I el rei escriu: recibimos vuestras letras en que nos significasteis que por inducciones que vosotros hayades feitas a que tenéis de rodar, ella no ha querido consentir el matrimonio de ella y de Joan Sebastián. Esto porque se dice que el dicho Joan mató a su mujer que había en Barcelona. Un home que havia matat a la seva dona a Barcelona. Es vol casar amb aquesta aragonesa i la família i els amics i els parents li diuen: amb aquest no t'hi cases, que va matar la primera dona. I llavors continua el rei. Y no sabemos bien que si la mató hizo lo que debía, porque ella, sin razón, que el delito Joan no le había dado, había cometido adulterio y por esto la dita Caterina y otra dueña, que entiende a ser la que debe, no debe degollar el matrimonio del dicho Joan, porque rogamos que por honra nuestra fagades que el dicho Joan se faga, que el dicho matrimonio se faga, y faredes a nos de estos servicios señalados. Si ho dic, el propi rei. I el propi rei diu que la matat era raó quan la llei no permetia ni condenar a mort amb una dona adúltera. La llei no ho permetia, però el costum sí. És a dir, si un home matava la dona que deia ell que era adúltera, si la matava no passava res. Fins i tot en aquest cas el rei critica. Vull denunciar, que és una denunciar com perquè creguin, doncs perquè ho vegin. Diu que li faran un servei i realment doncs es pot produir aquest matrimoni amb un servei seu, amb un servei de rei. Disculpa, i quan comentaves que van anar la legislació de Tortosa era especial i que sí, hi havia casuístiques en aquest cas, i a partir de la Corona d'Aragó, no? Tot el que és Corona d'Aragó, però hi ha espais que tenen costums pròpies, perquè la llei no és igual per tothom a la mitjana, eh? La llei no és igual per tothom. El que passa és que les Constitucions de Catalunya sí que les havien d'obeir tots, però hi ha certes especialitats, certes possibilitats que cada comunitat es pot donar un costum. En el dret, això té que veure amb el dret feudal, no? Que tot es queda dividit, tot queda dividit, no? No hi ha una cosa massa... No hi ha un poder massa centralitzat.
hi ha molts poders donats als senyors. Perquè hi ha senyors feudals que tenen dret de jutjar i de castigar segons les seves lleis. Com hi ha ciutats que tenen dret de fer-se les seves pròpies lleis. En el cas de Tortosa, per exemple. I eren més restrictives a Tortosa per al senyor feudal o per... Era, no, perquè clar, Tortosa és una ciutat lliure, no hi ha senyor feudal a Tortosa. És una ciutat real. Una ciutat que depenia del rei directament. I del rei i de la gent, de la pròpia gent de la població, que es creava les seves lleis. És com Barcelona. Barcelona té unes ordinacions pròpies perquè és una ciutat que depèn directament del rei. O sigui, la característica del feudalisme precisament és aquesta diàspora de poders. Els llocs que estan feudalitzats és el senyor feudal que dicta les lleis. I en els llocs que depenen del rei són les constitucions generals les que regeixen. I a cada població podia donar-se unes ordinacions específiques. Com és el cas de Tortosa o de Barcelona, o de Massamusell, de les grans ciutats. Però aquest mal salto no recomano perquè és molt repetitiu. I ara sí que voldria comentar el títol que he posat en aquesta xerrada. D'un conte. Un conte de Francesc Eiximenis. Francesc Eiximenis l'hem vist abans doncs, dient que les dones no podien dirigir, no podien governar, etc. Tot i això, és enterament contrari a la violència contra les dones. Potser és de les persones més contràries a la violència contra les dones. I ens explica, amb un conte preciós que us llegiré, que és completament intolerable aquesta violència contra les dones. De fet, és contrari a la pena de mort contra les dones adultes, és contrari a les penes públiques, etc. Explicaré aquest conte. És un conte que és una visió del judici final. Ell veu el judici final i explica. Deixeu-vos que estan les ànimes allà per ser jutjades. Totes les ànimes mortes per ser jutjades. Va. I diu el conte, 100 homes morts de diverses nacions del món foren presentats davant de Jesucrist i foren acusats per 100 àngels que havien mortes 100 dones, llurs mullers, per tant, com eren adúlteres a ells. I estan jutjant, és a dir, Déu jutja a 100 homes que tots havien matat a les seves dones adúlteres. I diu que els 100 àngels aquells havien estat guardians de les dites 100 dones. Els jutges, és a dir, Déu en aquest cas, es va meravellar d'aquells que haguessin fet tanta crueltat. Llavors, sobtadament, vingueren les ànimes de les dites dones davant el jutge, cridant amb alta veu, Senyor, justícia d'aquells traïdors que ens han maltractat i mort. Veus quina escena més bonica està explicant, com les dones es queixen. I quan el jutge va demanar de quina manera s'havia fet tot aquell mal, els àngels digueren, Senyor, cada un ha mort la seva dona de diverses maneres, segons els costums de llurs terres. I les lleis permetien això, els costums. Jesús els va preguntar qui els havia donat llicència per matar les mullers i cada un va dir que el príncep. Eiximenis aprofita llavors per criticar els prínceps, dient que els prínceps aquests que donen aquestes llicències folles i permeten tan gran crueltat. Aquest és el títol una mica de la conferència. Una crueltat tan gran. Gran malgastat fan els prínceps quan fan cremar la dona adúltera. El marit la pugui deixar per justícia, però que no la mati per misericòrdia. De la mateixa manera, dirà que la dona pot separar-se del marit si pot provar que ell és adulta. Per tant, per així menys, l'adulteria és tan masculí com femení. Cosa que és... Només era la adulteria era femení, en principi. I diu, fixeu-vos,
és un eclesiàstic, ell és un franciscà, que fins i tot va ser nomenat bisbe de Perpinyà. I diu que es pot separar del marit si prova que ell és adultant. O sigui, accepta la separació, però la dona s'hi pot demostrar que el marit és adultant. I en canvi, doncs, és molt interessant, és un conte que realment no té, no té desperdici. I que el jutge ha de dictar sentència, ha fet el judici, ha parlat amb ells, ha parlat amb elles, han parlat els àngels, els advocats, o sigui, és tot el judici, i ara, doncs, ha de dictar sentència. Vosaltres no podeu dir que aquestes dones no les heu mort conscientment contra llei i justícia, contra Déu i consciència. I heu comès homicidi en persones clarament a vosaltres ajustades per sagrament i amistat i lligam matrimonial. I això heu fet més per satisfer el vostre honor del món i la vostra malícia que per altra cosa. I en aquesta crueltat tan gran us heu oblidat de mi. Pronuncio contra vosaltres tot sent sentència de condemnació eterna i irrevocable pels segles dels segles. Em sembla que és una lliçó magnífica. I és el mateix medieval. És el mateix medieval, però és magnífic, realment. Eh? És una... Això l'hauríem de penjar una pancarta aquí el dia 25 i no condemnar-se eternament pel segle XII. A mi me'n recorda, disculpa, als tribunals populars feministes que ha fet, aquests que ha fet, no? Que surten així també, que, bueno, que no deixa de ser una posada en escena, de simbòlicament, que és això, no? Ara, castigar eternament, no? Els assassins i els maltractadors estaven amb el temps. Jo sé que no sé. Sí, no me'n pots. És interessant aquest text, és molt bonic, aquest text. A mi m'ha fet... Se permet un cop, el vaig descobrir, va fer molt temps jo, perquè no s'ha publicat massa. Està en el llibre del Cristià, que no està publicat pràcticament sencer. Està publicat a trossos, eh? I sí. I ara passem una mica a les respostes davant de les violències, eh? Jo crec que vull dir és que no hi ha cap violència petita. Les violències són violències, no n'hi ha cap de petita, no, de petita no n'hi ha cap. Fixeu-vos com en època en què la dona estava més ben tractada, al segle XI, hi ha una denúncia contra la violència que ens pot semblar petita comparada amb els assassinats i aquestes coses, però es denuncia. I els testimonis diuen, nosaltres ho sabem perquè ho vàrem veure i ho vàrem sentir i eren presents quan en Matsuné Fred va forçar la seva dona, Garcenda, a empenyorar les seves terres i les quadres. Llavors Amat va agafar la mà de la seva dona, Garcenda, i contra la seva voluntat, per la força, li va fer mal l'empenyorament mentre ella plorava. Fixeu-vos qui és bonica aquesta denúncia. I són els testimonis. I és una, ens pot semblar una petita força, la força a fer-ho, però ho denuncien els que ho han vist. Perquè estem al segle XI. Després les coses aniran pitjor. I he portat tres exemples de respostes. Un pare que amenaça la filla desobedient. És una nena, és una noieta de 15, 14 o 15 anys, de Sant Just, d'aquí de Sant Just d'Espanya. El seu pare l'havia promès contra la voluntat de la nena, no? I ella amenaçava que la degollaria. Si no et cases amb aquest, et degollo, el pare. Això de degollar és una cosa molt patriarcal contra les noies, Però ella com respon? Ella es casa clandestinament amb un noi que estimava. Es casa, i li sé tota l'escena d'un casament que és preciós, es casa amb una vinya clandestinament, davant de dos testimonis, és una preciositat, eh? I fixem-nos aquí dos que trobem una violència, una amenaça de degollar-la, un matrimoni forçat, i ella com respon? Primer, una obediència qualsevol, perquè ella s'havia casat clandestinament per evitar el casament. Però es veu obligada
a casar-se amb el seu pare. I llavors és el nupi el que s'entera com està la situació. I és el nupi que diu, no, ella ja està casada, clandestinament no m'hi puc casar. És el promès, és aquest pretendent que baixa de la seva posició. I sembla doncs, que hi ha una resposta per part d'ella molt valenta, d'un matrimoni clandestí. Aquest exemple és un exemple d'aquí de Barcelona, de l'Hospital de la Santa Creu. Una nena abandonada a les portes de 3 mesos, abandonada a les portes de l'Hospital de la Santa Creu. El seu avi la va recollir. Va recollir la nena. Que ha sabut fou que la dita infanta era filla d'una dona, filla sua, qui el diumenge passat fou degollada pel marit. El marit degolla la dona i deixa la nena abandonada a les portes de l'hospital. Estem parlant dels infants que també reben aquesta violència contra les dones. Això ho veiem, els infants també reben aquesta violència. Aquí veiem doncs, que hi ha un suïcidi, un abandó d'una filla petita. I la mediació és l'assistència a l'acolliment dels avis. Els avis doncs, van a recollir la nena i se la queden davant de que la filla havia estat assassinada pel marit. Veiem que el marit sembla que no li passa res, no en sabem res. Però és un exemple també interessant. Això és un procés del segle XIV. Una denúncia d'un marit perquè la seva dona ha fugit a casa emportant-se alguns béns. La denúncia. I hi ha tot el procés molt llarg. Però el resuminem. La seva dona té 17 anys. El marit és mariner i diu que fuig del marit perquè el marit l'ha castrada. Perseguit amb un punyal. Un marivet, ha perseguit amb un marivet. Llavors ella doncs, fuig perquè l'amenaça amb el punyal, l'ha pegat, li ha trencat els pèls, li ha trencat el vestit. I llavors ella marxa. Li pregunten al marit que per què la va pegar. I de fet hi ha una petita desobediència. O sigui, el marit puja a la casa i li diu a la dona, baixa a tancar la porta. I la dona li diu, si acabes de pujar, perquè no tancaves la porta? I llavors la pallissa. Ha vingut per això. Però altres vegades l'havia pallissat perquè tocaven cançons en el carrer i pensava que les cançons li dedicaven a ella. I també l'havia parlat. Ella, doncs, fuig i treballa amb la mare, fuig, es posa a treballar amb la mare amb un taler, i el que fa és emportar-se béns de casa per comprar un taler propi, per guanyar-se la vida. Això és molt interessant, aquesta resposta. Ella es vol guanyar la vida. I els diners, té un taler i es posa a treballar al costat de la seva mare, que realment fa de mediadora, no? El pare, que era sabater, va acollir la filla moltes vegades, quan el gendre era fora, perquè era mariner, etc., la tenia a casa. La deixava sense provisió quan el mariner era fora, però el pare l'havia de proveir. És tota una història de molt, molt trista. Però la sentència també és molt judici. I al final de tot això que explica totes aquestes desgràcies d'aquesta pobra noia, al final el jutge li diu al pare, què vols que fem amb la teva filla? I el pare diu que torni amb el marit, però que firmi, conforme, la tractarà bé. O sigui que veiem unes ajudes, unes mediacions, però fins a cert punt només. Sí, són exemples però que ens mostren molt una societat determinada i un poder patriarcal realment molt fort. També tenim una altra institució a Barcelona, que és la Casa de les Egipciaques, que és una presó per dones
de fet, una presó per dones, però per dones que és molt interessant l'excusa que donen a l'hora de crear aquesta institució. Fixeu-vos el que diuen. Per què creen aquesta institució? Diuen, per posar en seguretat les dones adultes, perquè els marits no les matin. Llavors, les dones que són perseguides pel marit per adulteri són recollides a la casa de les nupcials. He guardat aquelles de la ira i maltractes de llurs marits i per convertir aquelles de llur vida adúlteres i convertir-les. En el passat s'ha construït a Barcelona una casa en la que les dites dones adúlteres fossin posades i guardades. Guardades. És una presó per dones adúlteres. Amb algunes bibliografies trobareu que és un monestir que no com ben jo, és cap moment és una presó. Aquí tenim doncs, un cas d'un home que treu a la dona dient que l'havia tancat allà pensant-se que era adúltera i ara veig que no ho era i que la treu. Un cas. L'última resposta que vull explicar és la resposta que poden donar les dones davant de les violències contra altres dones. I aquesta hauria de ser la resposta que hauríem de donar davant de les violències contra les dones. La solidaritat, la defensa de les dones violentades, de les dones que estan en perill, que estan perseguides. I per això, doncs, de posar veu a Christine de Pizan, que és la primera feminista de la història, realment. La primera dona que jo definiria com a feminista. Fixeu-vos com ens descriu el problema d'aquestes dones maltractades que no s'atreveixen a sortir del maltracte. Com ella les comprèn, està al seu costat, però veu que elles no volen sortir d'aquest maltracte. No? Saben com sortir-se'n d'aquesta... Coneixem moltes de dones que saben com sortir-se d'aquest maltracte. Però això ja passava al 1400, no és d'avui. Tu saps quantes dones es poden veure que per culpa d'un marit cruel passen la seva desgraciada vida en les cadenes d'un patrimoni on encara són més maltractades que les esclaves. O les indignitats, les infàmies, les injúries, ofenses i ultratges que suporten tantes dones bones i valeroses sense la més mínima protesta. Digue si dic mentida, i si no, és aquest el nom de moltes de les teves veïnes. La veu de Cristina de Pizan, la nostra veu, és perquè la sentim nostra, la veu de Cristina de Pizan, que ara avui, La sentim nostra. Conec dones que tenen marits tan perversos que els seus sogres els voldria veure morts. Fan tots els esforços per fer tornar les seves filles a casa i sostreure-les dels seus malvats marits, però elles prefereixen ser baldades a cops abans d'abandonar-los. Aquestes són coses que es veuen tots els dies, però ningú no hi para. Fins i tot quan hi ha una certa solidaritat, una certa ajuda, moltes vegades es neguen aquesta ajuda. I les acaben assassinant, és el que trobem cada dia. Que moltes d'elles doncs, no han acceptat l'ajuda, no han... I llavors doncs, acaben assassinats. No ho trobeu molt actual. Sí, totalment això. La presó és una casa d'acollida, en realitat. Sí. Aquesta presó és una casa d'acollida, és el mateix sistema. És a dir, una dona per ser protegida la tanca i ella està lliure. Exactament. És a dir, veiem una mica com es repeteix, no? O sigui, és tan actual. No ho hem solucionat, això. Sembla que hem acabat amb el feudalisme, però no hem acabat amb tot encara. Encara estem amb això. Sí. I jo ho trobo tan actual. Continuo, senyor Pizan. Totes vosaltres que estigueu la virtut, la glòria i la fama, estareu acollides amb el més gran honor, perquè la ciutat que ha estat fundada i construïda per a totes les dones honorables, les d'abans, les d'avui i les de demà,
És a dir, de dir que la ciutat de les dames també a nosaltres. Molt estimades germanes meves, és natural que el cor humà s'alegri quan ha triomfat d'alguna agressió i veu els seus enemics confosos. Sense voler confondre els violents, guanyar damunt de les agressions. Una altra dona medieval que solidaritza amb les dones és Isabel de Villena. Aquesta és la nostra valenciana. I fixeu-vos el que diu. Ella parla per les seves monges, o sigui que és un text religiós. És una vida trista, una vida de Crist. I, bueno, certament la dona sàvia i discreta edifica i exalça la seva casa. Quan obre la seva boca, escampa saviesa. I la llei de clemència és posada a la llengua de la virtuosa dona. I la prudència sua no permet que mengi el pa ociosa. És a dir, és una dona treballadora que treballa. I els fills de tal mare, trobant-se molt alegres, beneixen i lloen la seva virtuosa mare. O sigui, que està parlant d'una dona, doncs, lloant les dones, no? Les dones, mare d'ella, escriu per les botes, perquè és que lloant les dones mares. I llavors posa aquestes paraules en boca de Jesucrist també. I les que de les dones mal parlen, cauran en la meva ira, car pensant poden que la meva mare és dona que ha merescut a totes les filles vostres gran corona. I els és una salvaguarda tan forta que ningú no les pot enutjar, que a mi no ofena molt. També hi ha una defensa de les dones des del punt de vista de la religió, diguem-ne, en aquest canvi de que la Mare de Déu és la protectora de totes les dones i que si la seva mare era dona, com es poden criticar les dones? No és una mica en aquesta formació religiosa medieval, doncs que el que va viure de Irene, penso que també és interessant tenir en compte que s'està solidaritzant amb totes les dones. I exemples de solidaritats veïnals, perquè hem parlat de dos intel·lectuals, de Crístic de Pizan i d'Isabel de Villena, que solidaritzen les dones, però... I com en el quotidià trobem que les dones també solidaritzen? Doncs sí que tenim algun exemple. He portat un exemple a mallorquí perquè és molt bonic. Hi ha una dona mallorquina que es diu Graula, que va ser agredida pel marit amb una arma blanca, amb un dard. I sagnava molt. Va marxar corrent a casa de la veïna. La seva veïna, fixeu-vos que és quotidià, estava teixint amb un teler. Estem parlant de gent del poble. Va corrent a casa de la veïna, que en aquell moment està teixint amb un teler, i li mira la ferida que té al pit i veu que sagnava molt i va pensar que no sabia què fer. Llavors va dir que era millor anar a casa d'una altra veïna, que era Caterina Oliver, que vivia amb la seva nora, i que entre la sogra i la nora la podrien curar, que en sabrien més. I un cop allà, fixeu-vos què diu Graula, Madona Olivera, la dona que l'anava a curar, no? Per amor de Déu, ajudeu-me, que el traïdor de tot el vinc com el marit m'ha mort. Les dones li van curar la ferida i li van parar l'hemorràgia. Són tres dones que estan ajudant-me, que li curen la ferida i li paren l'hemorràgia. És molt bonic aquest dia, anar a la veïna amb la ferida, no? És molt bonic aquesta solidaritat, aquesta sororitat de la que parlàvem. I jo acabaré amb això, però us donaré la paraula. Això és un fragment d'un testament d'una mestra. Una mestra que va morir l'any 1501. És una dona que tenia a casa seva noies de la petita noblesa, que els pares els portaven allà perquè l'eduquessin. Tenia la seva escola, a casa escola,
a Barcelona, a la plaça Santana. Ella és una dona de la noblesa i acull, fins i tot va educar amb una filla natural de Ferran Catòlic. La va tenir com a alumna, una filla natural de Ferran Catòlic. Per tant, vull dir, té noies de la noblesa, que té noblesa. Moltes són filles naturals de nobles que les porten a educar allà perquè, clar, vull dir, que els membres de la noblesa no les volen tenir a prop, però tampoc les volen abandonar. I ella té filles naturals de membres de la noblesa. I en la seva, en el seu testament, deixa diners a les seves alumnes, a les alumnes que té a casa, perquè viuen internes amb ella a casa seva, de 7 o 8, en aquells moments que ella mora. I fixeu-vos que una, hi ha bàsiques de donacions, però n'he portat una perquè veieu l'exemple, eh? Deixem a Joana Escrivana 400 lliures, la qual abans de nostre xic, a veure, la qual, si abans de nostre òbit no serà casada, vull que sigui portada a casa de son pare, a nostres despeses, a Isla de València, el seu pare. I el pare, que sigui molt encarregat i et digui, en present, és a dir, de seguir, col·locar la dita sa filla en el que ella voldrà fer d'estir mateixa. Que la deixi la filla que faci el que vulgui, que es casi, que es faci monja, que es faci passeig, és igual. Que sigui la filla la que digereixi, no el pare. És una postura d'una dona davant dels matrimonis forçats. Davant. Aquesta dona va esdevenir soltera sempre, no es va voler casar mai. Davant dels matrimonis forçats, diu a la que va ser l'alumna, doncs el pare no la pugui obligar. Que si era es mora i no la pot casar abans, perquè de fet, ella, quan podia, les casava, si tenia possibilitat, o les posava en un estil, les noies volien, si les anava col·locant. Però en aquest cas, si no la casaria abans, doncs aneu al pare que faci el que ella vol. Això penso que és una... La llibertat és una lliçó molt important que hem de tenir present. Que puguem ser lliures les dones. Aquest és un cap de llibertat, realment, eh? Aquesta dona que es deia Estefania Carròs. I, no sé, he portat exemples, he fet popular exemples, no? No he explicat res jo, he fet parlar els textos medievals i, no sé, voldria que ara preguntés si li poguessin, doncs, tenia una mica... Només es conserva el testament o hi ha més alguna cosa? Bé, des de Feria Carlos es conserva un testament preciós. Dues versions del seu testament, té dues versions. Una, perquè és el que la va fer ella a casa. Una altra que està davant de l'hotel. I després troba la documentació d'ella com el seu inventari, i els contes, perquè ella va deixar com hereus, a part de deixar béns a les seves alumnes, va deixar com hereus l'Hospital de la Santa Creu de Barcelona i l'Hospital de Saragossa, l'Hospital de Santa Creu de Saragossa, per deixar com hereus. I llavors, en l'arxiu de l'hospital hi ha documents de comptabilitat d'ella, de la seva herència, perquè ella era senyora d'una població de Còrsega, de Sardenya. Ella era senyora d'una població de Sardenya, cobrava les rentes del seu pare. El seu pare havia sigut de Sardenya i cobrava unes rentes de posada d'un poble de Sardenya. Hi ha tota la comptabilitat a l'Hospital de Sant Pau de les rentes d'aquesta senyoria, que és la seva herència. Això és el que tenim d'ella. Tot això t'ho pregunto, per què no t'animes a fer? Ho has publicat, això? Una mica, vaig fer una petita biografia de l'Estefania Carròs, el que vaig trobar amb la Mireia Comasió, vam fer en aquella col·lecció que dirigia la Cristina Segura. Sí, aquella petita. Aquells llibres petitets, que de fet és un comentari del testament. Llibres de l'Orfa, no? Sí, no.
facin. És una col·lecció que va fer la Cristina Segura, de l'Orto, llibres de l'Orto, que era una col·lecció que eren petites biografies de dones, que penso que les van començar a fer quan el centenari de Isabel la Catòlica, de dones de la seva època. Ens va demanar que fessin biografies de dones de la seva època. I llavors vam fer la de l'Estefania Carrona, la Mireia, com es deia. Sí. Però de biografia, de fet, vam trobar qui eren els seus pares, o sigui, una mica tota la seva parentela. Hem suposat perquè no es va voler casar, perquè les seves germanes i cosines van tenir uns matrimonis molt desgraciats. I llavors ella no es va casar. Sí. Sí, digues, digues. Jo volia saber si a les egipcíques hi havia alguna diferència de classe, o si anaven a parar simplement perquè eren adúlteres i era igual que fossin més riques, més pobres. Mira, generalment són noies del poble, generalment. També burgeses, però de nobles no. Però de noies de ciutadans, o sigui, dones de ciutadans i de menestrals, sobretot. Sí. Hi ha un llibre molt bonic que va publicar La Sol. Sí. No sé si el tenim. La Sol. Males Fembres Pecades. Sí. Aquí ella va treballar tota la documentació de les egipcíaques. Sí. De Males Fembres Pecades, aquestes. De la Sol Abejón. Sí. Jo volia saber, a la doctrina femení, si es demanava cap tipus de prova de que la dona havia sigut adúltera o amb que l'home ho digués ja n'hi havia prou. Mira, de proves poques, Vull dir, el que passa que de vegades doncs, miraven d'agafar les infragantes, la família, m'entens, coses així, però de proves poques, es tancaven, perquè aquest mateix diu, ara veig que no ho era d'adúltera. Hi ha un cas. Terrible, terrible, a Lleida, d'una noia que té un fill amb el seu, té un fill amb el marit, evidentment, però el fill és pèl roig. I el pare de la noia era pèl roig. I ella es pensa que és fruita d'un incest amb el pare, el marit. I ella promet i li jura que no, perquè és pèl roig, perquè, doncs clar, ara sabem doncs, que es pot assemblar a l'avi, no? Però suposo que no se li ocorre res que s'assembla al meu pare. I el marit la mutila genitalment a la mare. La mutila. Sí. I va, llavors, clar, hi ha una denúncia gran de la justícia i aquesta sí que queda la denúncia de que ella diu que no era adulta, que s'assembla al pare, que el nen que s'assembla a l'avi. Però de la prova de que l'adulteri a vegades sí que n'hem trobat perquè els han acabat d'entregar. Però no es demanen per les coses. A mi m'intriga quan has comentat que en principi a partir del 11-12 és el feudalisme, que suposo que és el sistema, no? Econòmic, social, de control de la societat, és quan les dones estan en pitjor condició i que quan entren, suposo que en la urbe, encara pitjor. Però comentaves que anteriorment al feudalisme hi havia més situacions de llibertat. Sí. Perquè no hi havia aquest control d'un sistema que també és com ara, no? Sí, era un moment en què no hi ha una autoritat tan clara, segurament. Però sobretot és el moment en què es necessita les dones. Tu penses que el moment que se les necessita. A les dones se'ls dona més possibilitats laborals i més possibilitats de tota mena. Jo, és molt bonic només veure els cartorals que hi ha, els documents que hi ha del segle XI, per exemple, que n'hi ha molts de publicats. Agafes els índexs. Agafes l'índex i veus més noms de dones que d'homes. Això com passa a la història, que amb un índex de documents oficials hi hagi més d'homes femenins que masculins, no passa mai. Però és que elles són propietàries de les terres. Elles tenen drets, o sigui, del segle, en l'antic dret visigot i en l'antic dret prefeudal, pensa que l'herència era repartida entre fills i filles.
Per tant, hi ha totes les filles que han heretat que ens apareixen. Després ve l'hereu. Després vindrà la figura de l'hereu. Aquesta figura de l'hereu, que tal. Vull dir, és feudal. Abans de que s'implanti la figura de l'hereu, les filles hereten igual que els fills. La dona, amb el dret visigot, al moment de casar-se, rep un dot marital. És el marit que paga el dot. Perquè, i diuen els documents, diuen la llei, perquè li arriba una ajuda. En el marit li arriba una ajuda, però l'ha de pagar. I és ell que assegura que la dona té un dot. Què passa amb el dret posterior? Que ja és dret romà. En el segle XIV, que torna el dret romà. Què diu la llei del matrimoni? Que serà la dona que portarà un dot. Que és una càrrega. O sigui, passa d'una ajuda a ser una càrrega. I això, clar, és la llei. O sigui, pensa que interpretar que la dona és una ajuda que t'arriba a casa. O la dona és una càrrega que t'arriba a casa. És un canvi de mentalitat total. I fins al segle, de fet, fins al segle, començaments del 13, fins al final del 12, la dona és una ajuda. I lentament vas devenir una càrrega. I és ella que ha de portar el dot, perquè és una cara. I fixeu que només aquest canvi de llei ja et mostra que hi ha hagut una degradació. Hi ha hagut I tornem al dret romà, que era violentíssim contra les dones. O sigui, tenia una època romana molt violenta contra les lleis, contra les dones. Després, una època en què el poder no és massa clar, que estic parlant de Catalunya, per exemple, o amb altres llocs de la Península Ibèrica també, o Provença, també. Llavors, les dones tenen, són una ajuda. I quan torna el dret romà, que torna el dret romà al segle XIV, torna a reinar el dret romà, recuperen aquestes lleis perquè la dona és una càrrega i per tant la dona ha de pagar. Això em sembla que és interessant perquè veiem que la història no sempre és un progrés a nivell social, a nivell humà, que hi ha regressions. I aquesta lliçó l'hem d'aprendre. Doncs pensem que tot el que han aconseguit fins ara, lluitant molt, ho han aconseguit per sempre. Podem anar endarrere. Perquè la història, la història és aquesta. Que en el segle XI estàvem millor que en el XV. I llavors, doncs, clar, això ens fa pensar. Una mica. Per això sabem d'història, no? Per veure que no anem en un camí recte en el que és en els drets humans. Se'n veu. I ara estem en un moment difícil. Com podem veure de drets? Penso. No vull alarmar-me. Has comentat que m'ha donat la sensació que deies que en la part urbana era pitjor la situació de la dona. És així o ho entenem? O sigui, a nivell de poder sí, perquè en tota la ciutat urbana, doncs des del que comença la ciutat urbana, o podem al segle XIV, XV, XVI, XVII, XVIII, és igual, les dones no podien dirigir res. No podien estar al cap damunt de res. En canvi, una dona podia ser senyora d'un castell. Una dona podia ser condesa d'un comtat. Vull dir, això, estic parlant de les classes dominants, que a dintre de la ciutat les dones no tenen un paper dominant. Mai, cap dona. En un castell, una dona podia arribar a dirigir un castell, a defensar-lo, fins i tot ha fet totes les feines que comportaven doncs, dirigir la hisenda del castell. Clar, era un mínim de dones, però hi eren. Però a la ciutat no hi ha ni aquest mínim. No hi ha cap dona que sigui alcaldessa, no hi ha cap dona que sigui que dirigeixi un gremi. No hi ha cap dona que també no aconsegui cap damunt del que aconsegui ser ni pensar-hi. No, seria impensable. O als Corts, hi ha cap dona als Corts. O sigui, a cap lloc de poder hi ha les dones. Anem per fundar la que heretava un castell, o la vídua que
rebia el castell com a, dret ritual, podia esdevenir senyora feudal. Només és això la diferència. No parlem de les noies del poble, les dones del poble ja ho sabem, que no tenien poder mai. Però sí que, en certa manera, si mirem a les esferes del poder, en la ciutat urbana les dones no tenen cap esfera de poder. No poden ser jutges, no poden ser... I fins i tot un ofici que tenien les dones de sempre, que era la medicina, sempre havien practicat la medicina a nivell popular i a nivell familiar, se'ls hi prohibirà quan es fundin les universitats. I és una feina que havien fet sempre. Vull dir, poca presència en les societats urbanes a nivell de qualsevol poder, diguem, no? Qualsevol feina ben retribuïda o feina ben... qualsevol responsabilitat. Jo li vull preguntar respecte a la documentació. En 50 anys, ha notat que hi hagin hagut més facilitats a l'hora de trobar documentació on es parli de les dones, sobretot a l'època medieval, i sobretot a les dones que no són d'estaments alts? Mira, la documentació hi és, hi era fa 50 anys i continua sent-hi ara. Hi ha aquesta documentació. En alguns llocs, en aquí jo mai he tingut cap problema per entrar a qualsevol arxiu i mirar documentació i he trobat dones. Com veieu, he trobat moltes dones. Perquè, sincerament, la meitat de la població no pot desaparèixer sense deixar rastre documental i això. Que en alguns llocs és més difícil entrar als arxius, per exemple, a Saragossa, i cosa d'ella. Era més difícil, quan jo vaig començar, doncs tenies més dificultats per entrar als arxius, perquè et posaven pegues i... Però ara no, no tens cap dificultat per entrar-hi. Però jo aquí a Barcelona mai he tingut cap dificultat per remenar a cap arxiu. I són, les dones hi són, falta que la gent les trobi i que les busqui, vaja. Si les busques, les trobes, Sí. Jo quan vaig plantejar-li al director de tesi de fer una cosa sobre història de les dones, em va dir, això és impossible perquè no hi ha dona. No trobaràs cap document. Jo li dic, deixi-m'ho provar. Perquè si no trobo cap document, doncs ho pararé, no? Em va dir, que no trobaràs res. No trobaré res perquè ningú hi busca res, I tot el que estava publicat no hi havia ni una dona. Però quan vas als arxius, evidentment, que trobes, escolta, més que... Estan presents, qualsevol problema que no surtis, història de les dones les trobes. Has de buscar una mica, sí, has de buscar una mica, però bueno, vostè ha de buscar la feina de l'historiador. El que passa que els historiadors només han trobat els homes. Jo tinc una pregunta. M'ha sorprès la concepció que tenia el Francesc Feixemenis de no utilització de la violència envers les dones quan ell era un defensor de la desigualtat. O sigui, no? Una concepció de les dones en les que elles no eren capaces tampoc, no? Ni d'utilitzar la raó, de deixar-se posar per les emocions. O sigui, dins aquell debat que va haver en aquell temps, no? La querella de les dones, ell va participar activament, sí, no? Sí, sí. Llavors, m'estranya perquè, o sigui, entenem que les violències és una eina que té el patriarcat, o sigui, que és una eina que tenen les societats, no? On hi ha desigualtats entre homes i dones, però una banda per corregir situacions en què les dones se surten, no? Del paper que tenen assignat, o també per castigar. Sí. Llavors, sí. Em sorprèn la seva posició amb el tema de la violència. Sí, la seva posició quant a la violència i no amb un home, sinó amb moltes homes. Sempre, sempre agafant la posició contra la violència. Això, claríssim, I les lleis, els pobles que tenen la llei que condena les adultes a mort, això ho té claríssim, que és una aberració. O sigui, en aquest sentit, és molt clar. En canvi, considera que la dona és inferior a l'home, per un cantó considera que la dona és inferior a l'home, per un altre cantó
considera que no se l'ha de maltractar i se l'ha de matar, evidentment. Sí, és una contradicció dintre de la seva concepció, però és interessant tenir en compte aquesta contradicció també. Perquè, clar, la postura, ell és franciscà, té una postura una mica, en aquest sentit, franciscana, no? O sigui, que no... L'Església dona com a dogma que la dona és inferior, doncs, ho accepta, que la dona és inferior, diu que la dona és inferior. Sol tirar a sovint, però no es mereix que l'home el tracti. No sé si veig a quin punt és una contradicció. A mi em recorda Fra Luis de les Cases, en els indígenes. És a dir, clar, hi havia el moment aquell en què els indígenes tenen ànima o no tenen ànima. No? Doncs ell no sabia si tenien o no, però sí que al final en els textos diu que sí que tenen ànima i tot i que siguin persones que se'ls van evangelitzar, el maltractament no se li ha de donar. Suposo que seria una mica... Jo penso que és més aviat una concepció franciscana de Ximenis, el que traspua el conte aquest i la no violència. No accepta la violència, és evident, en cap sentit. Clar que dir que la dona és inferior i ja és un maltracte, la dona ja és una... Ja té un maltracte, però... El que no accepta és el maltracte físic. Comentar la sola cita que m'ha semblat genial el compte aquest de Naximenis, no? Que llenço una fletxa cap al grup de col·locació d'aquí, de la casa, que es podria pensar alguna cosa a fer amb aquest compte de l'adaptació, no sé, tot és superinteressant. I després, per altra banda, una cosa molt curiosa que si em permeten dir-ho, és que no ho entenc perquè ho posen, perquè evidentment, bueno, no dels motius que venia era, però bueno, que m'aclarin això perquè no entenc, perquè aquest llibre diu que està parlant de la sèrie de Tron, de la Juego de Tronos, i està dient, no, que, doncs, que en aquesta sèrie hi ha moltes escenes amb violacions, i diu, los directores justifican a menudo las escenas de violaciones en esta serie con el pretexto de que tienen lugar en época medieval. Diu, pero lo cierto, digo, la autora, es que no se tienen datos sobre violaciones en esta época. Estaven molt castigades, estaven castigades. Sí que sempre hi ha violacions, però realment n'hem trobat poques, també t'ho dic. De fer violacions així, en els processos, que n'hem anat molts de processos, n'he trobat poques violacions. Em recordo un per la sort de Tortosa, que sí que arriba als tribunals, però jo suposo que és que no arribaven als tribunals. Clar. Clar. Suposo que com ara, no arribaven a ells, no arribaven a ells, com ara. Sí. Les notes que no arribaven, però no en tenim exemples, això és veritat, que no tenim exemples. I que també, que donin com excusa, de que les violacions es donaven a l'edat mitjana, això és una tonteria, una casa, perquè les violacions es donen sempre, es continuen donant. I a l'edat mitjana, certament, en tenim pocs exemples, jo penso perquè no els denunciaven. Ja, sincerament, les tenien per l'últim moment i no els denunciaven. El que sí que trobem documentat és les violacions en cas de guerra. Això sí, això també és transversal. Això parlem ara, que és transversal a tota la història, és a dir, els soldats en temps de guerra. Això és una cosa que ho sabem a totes les èpoques, no només a l'edat mitjana, sinó avui, amb totes les guerres, la guerra psicològica de violar les dones, i és a totes les guerres. Malauradament, ho han de patir. Perquè una sèrie que fins ara fa molt poc per tres sobre com hi ha aquí a Barcelona, si no ho recordo molt mal. Bueno, és una sèrie que ha sigut 4 o 5 capítols ara, aquesta tarda. I és, bueno, surtant. Són violacions superviolentes. O sigui, una cosa
Bueno, ja és això, no? Va ser com, a veure, un membre, no? Com, sí, però hi ha exemples allò concrets, així com de matrimonis forçats, en tenim molts exemples, eh? Molts. De l'adulteri en tenim exemples, d'homes que maten les dones, o que en tenim exemples, molts exemples. De religió sí que hi ha exemples, però no, potser no tants. Però perdoneu que entreu millor la conversa, però és a dir, si en principi el matrimoni forçat era una conducta socialment acceptada, sí, sí, doncs és normal que les fonts escrites ho recullin. Si l'adulteri era algo que també a l'home era acceptat perquè era un comportament normal i només en situació de relacionar amb ho fes, també les fonts ho poden recollir. Però quina és la situació de les violacions? Que és que passen, però el problema és que si algú l'agafessin, com estava en l'entredit la figura del marit i la patrilinalitat i el ser verge de la dona, per tant, això sí que l'home es podia... Per tant, les fonts no ho recollien, perquè es donessia por, evidentment. I... És un delicte, de fet, per això. Clar, clar, és un delicte. Clar. Un delicte recollit per allà com a delicte. Sí, sí. Però no es denuncia. No es denuncia. Com ara. Es denuncia poc, eh? No sé, perquè és difícil de provar. També és difícil de provar, sí. Aquí, normalment, quan hi ha un procés de violació, hi ha dones expertes que miren, que comproven si estan violades, si no estan violades. Hi ha dones especialitzades en això, realment, eh? Que són com a drones, normalment, que són les que els diuen la noia a la porta del que la miren. Sí, sí, hi ha exemples, eh? Però jo penso que per el que hi devia haver, n'hi ha pocs. De tota manera, aquesta sèrie és l'únic que busquen és això, doncs, la cosa estrempada. I diuen, totes les bestietes eren a la mitjana, compte, se n'han fet sempre de bestietes, vull dir, no només totes a la mitjana. Aquí, que nosaltres estem aquí fent una mica de centre de documentació i tenim una mica d'arxiu, vull dir, sabem la feina que hi ha de guardar ja, per començar, i després guardar-lo de tal manera que després ho podem formar, exacte. O sigui, aquesta, imagina't, i és un tema que el tenim quadriculat, eh? De temps, d'espai i de dones. I tot i així, doncs, sabem les dificultats que hi ha. I, bueno, i després també hi ha un altre element que amb això ja ho dic, sou per, o sigui, cronològicament. Vull dir, posar l'edat mitjana en el centre i de categoria, tenint en compte que sempre la història és l'època moderna, contemporània, tot plegant, no? Vull dir, posar l'edat mitjana com a exemple, com a model, i que ens dona una lliçó i que és d'actualitat, vull dir, això també té molt de mèrit, té molt de mèrit. És que malauradament tot això és d'actualitat. Sí, per això. Sí. Us passaré aquest conte si voleu treballar amb aquest conte. Sí, sí. Vàlid, eh? Sí, Jo tinc el temps, però també ja no tinc. Sí, jo el que volia dir és que absolutament tot el que has plantejat té ressonàncies amb l'actualitat, tot, absolutament tot, no? Però el que és agrair també és veure com un dels temes que estem plantejant actualment és com ens organitzem davant de les violències masclistes. Llavors, hem tingut exemples també, tenim una genealogia també d'aquestes resistències organitzades des de l'autodefensa, la sororitat, tal com s'ha plantejat. O sigui, el tema de les veïnes ràpidament m'ha vingut en el cap el cartell aquest de «me cuiden les vecines i no la policia». No? Tan actual que ara mateix s'està fent, o sigui, és que han passat 700 anys i és el mateix discurs dels que ens dotem. Ens cuidem entre nosaltres,
Llavors està molt guai també recuperar aquesta genealogia i veure com entre nosaltres, no? Com estirem de les nostres organitzacions, de les nostres maneres de cuidar-nos. I agrair tot. És important, sí, sí. És molt important estirar des d'aquí. I agrair-te moltíssim que hagis vingut estar aquí amb nosaltres i res, com estic a casa meva. Sí, estàs a casa teva. Sí. Gràcies a vosaltres, és molt agradable. Si no us agraireu que potser doncs, us em agrada un rol increïble. No, no, no. El teu va ser bastant de vida d'un rol. És superinteressant. Sí, jo per això. No, sí, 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 d'un manuscrit, o creu un manuscrit anglès, i fixeu-vos, és una sirena que amamanta una altra sirena. És molt bonica, aquesta imatge és preciosa. Mira, que la vull tatuar. És molt bonica, eh? Sí, sí. És preciosa. A Rosa, no li digues que és bonic. Sí, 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 ja em vull passar abans. I el nen allà fent el pino, que ara és molt fort. És un món. Ah, és un món. Si hi ha un món, ho va allò. Els dibuixos també han necessitat les il·lustracions que has posat molt apropiades cada una a la cara. És una font de la història, perquè també és una font de la història, les imatges de la Són una font de la història també molt interessant. Pues el que sí que podríem també organitzar és alguna cosa sobre el carrer Ripoll i sobre... Jo he dit poca cosa, jo he buscat alguna cosa, però una cosa, jo he sigut un forn, això, de la vida. Sí, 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 el tenim, el vam trobar. Era el forn de Ripoll, com deia, hi havia un forn. I hi havia una fornera d'aquest forn, documentada una dona fornera. Sí, és una única que tinc, em sembla. Però del forn de Ripoll i després el record, esclar, de l'infància. Hi havia una fornera, sí, en un moment determinat, però en aquell moment vaig documentar una fornera. Ho dic a l'ordinador, perquè ho vaig trobar i ho vaig apuntar. Doncs podríem fer alguna coseta, que ens expliquessis a... Bueno, sí, fornera, i a partir d'aquí, que hi havia també alguna altra, però és una mica la vida d'aquest carrer, a l'època menjant en seu història. Una mica de barri. Si us explicar aquest carrer, doncs hem mitjat el segle. Bueno, ja fem una línia, no? Bueno, ja ho trobarem, no? Sí, ja ho trobarem. Et farem una proposta. Sí, de... Però ja no tinc cap cosa, però... Sí, alguna cosa. Sí. Si tens aquell llibre dels noms... Sí, de que vas escriure mal a la pandèmia. A la pandèmia, sí. Doncs aquí torna una mica, vull dir, passes per aquí una mica. Sí, clar. Sí, passa per aquí una mica. Ai, estaria molt bé. Seria molt interessant. Sí. Ja m'ho conseguim. Ja et paguem el contracte. Ja et paguem el que estic fent ara perquè ho estic acabant. Ja. Molt bé, moltíssimes gràcies. I ara farem una proposta. Gràcies.